Anar a una llibreria pot convertir-se en alguna cosa més que buscar un llibre. De fet, hi ha llocs com aquest de l'Eixample on es pot triar un exemplar i seure tranquil·lament a fullejar-lo mentre es fa un mos. No tienes que comprar, que pues, tienes un momento para mirar de qué te interesa y ver los libros en tranquilidad. Y especialmente porque es en una ciudad llena con gente aquí, es un oasis, me parece muy guay. Hi ha qui aprofita el silenci de la cafeteria per continuar la lectura començada a casa. I hi ha qui, després d'haver comprat un llibre, aprofita per estrenar-lo. No vengo mucho a leer, pero bueno, si vengo a comprar libros, que habitualmente lo hago, sí que me gusta bastante también tomar un cortado o algo así. También tienen la terraza, que está muy bien y es muy tranquilo. Jo crec que és l'energia d'aquest lloc, es basa únicament en això, no? Que la gent passeja, ara es pren un cafè i de cop deixa els dos llibres que ha agafat i se'n va a buscar un altre, per seguir amb aquest moment màgic, i sí, és el que fa tothom. En un altre punt de la ciutat, al Poble Nou, hi ha una llibreria que també s'ha concebut com un espai idoni per emprovar-se llibres mentre es pren un cafè. A mi no m'agrada anar a una llibreria i no poder seure. Perquè tu quan vas a un lloc i et compres una camisa, bé que te l'emproves, per veure si et queda bé. Doncs a mi em sembla que la gent pot entrar a la llibreria, agafar llibres, asseure's i tastar-los. I potser se n'adona que al cap de 5-10 pàgines, de les 5-10 primeres pàgines, no és el seu llibre. És el projecte personal d'aquest periodista que ha fet de la seva llibreria el Saló de Casa Vostra.